El permís de Jaque li passa el micro a sí, Pere Corredor, que és de l'Associació Gastronòmica Sangonereta. Pere, bona vesprada. Bona vesprada. Que així mos ho llevem de les mans, eh? Així va, això no és tele, però ara si li feren... Què estan fent els convidats? Pues ara que no estan parlant... Pareix pues... mentira que l'únic que no està menjant sóc jo, que sóc el Sangonera, Bueno, i ell perquè està parlant, ja ho veiem quan calle... Això de parlar i menjar no pot ser. Això no pot ser. Bueno, pues Pere un any més està en l'Associació Gastronòmica, que per cert, enguany, hi ha que dir que estan d'enhorabona perquè mos han editat un llibre que... Parla'm un poquet d'aquest llibre, a veure, perquè, sí, pues que també és solidari, tot n'hi ha que dir-ho. Sí, no, la veritat és que és un projecte que nosaltres vam plantejar ja farà 4 o 5 anys, que pareix que siga mentira, perquè nosaltres som una associació que a lo bo, enguany, precisament en una fira gastronòmica de fa 8 anys, es van constituir com a associació, i fa 4 anys van decidir de per què no recopilar en un llibre totes aquelles receptes tradicionals que feien les nostres mares i les nostres abueles, que pareix una boba, però nosaltres som conscients de que quan les nostres mares o les nostres abueles falten, això va a perdre's, perquè la societat no mos permet, o nosaltres no volem fer aquestes receptes tradicionals, i en realitat és que la gastronomia també és la nostra cultura, no? És una cultura molt mediterrània, a més la dieta mediterrània és patrimoni de la humanitat, i vam voler pues recaptar durant aquests 4 anys, preguntant a abueles, preguntant a mares, preguntant a gent de bars, de l'hostaleria, com es fan aquestes receptes, i pues ara pues ho anem a plasmar-ho en un llibre que serà com a molt entre setmanetes, que damunt, com has dit, és solidari, no? Perquè la meitat de la recaptació se n'anirà en benefici de l'Associació de Familiars i Malalts d'Alzheimer, que estan fent una labor fantàstica, i nosaltres som una associació, no volem guanyar diners, doncs evidentment la meitat del preu se n'anirà als gastos del llibre, perquè tinc que dir que se l'hem editat nosaltres, són formiguetes que hem anat durant 4 anys a reparar. I tenim ja, quan vam veure que ja teníem més diners, que s'ha adequat al pressupost que volíem, pues van dir anem avant, i l'altra meitat, que són 5 euros dels 10 euros que valdrà este llibre, que té més de 140 receptes, se n'aniran destinats a l'AFA. Molt bé, o sigui, 5 euros per un costat, 5 euros per l'altre, eh? Sí, 5 euros seran simplement per a pagar l'edició. I l'altre, tot a benefici d'AFA Muro, de l'Associació d'Alzheimer. Genial. Com es titula el llibre? Què dinem? Què dinem? Què dinem? Simple i llanament. És la típica pregunta que fem. Jo me'n recordo quan tornava d'escola que li preguntava a ma mare, què dinem? No, jo crec que tots aquesta pregunta l'han dit, no? I ser el títol de... Sí, ser el què dinem, però evidentment n'hi ha receptes de tot. Clar, sí. I escolta, es podrà adquirir en les llibreries de Muro? Sí, estem en contacte en alguna llibreria, evidentment en l'associació de l'AFA. Tenim una llista en el nostre stand que la gent pot deixar els seus datos, el seu e-mail, i li reservem, perquè en realitat hem fet una tirada de 500 perquè no mos arribava els diners, perquè tinc que dir mentides, no mos arribava el diner a més. Arribàvem, i la veritat és que estem bé, que a lo millor es quedem un poc curts, entonces... Segona edició, quan tinguem més diners per a poder pagar la segona edició. Però no, ara, fora de bromes, sí que és veritat que estem fent una llista on la gent pues pot deixar el seu e-mail, i el dia de la presentació, perquè també tinc que dir que farem una presentació oficial, on després farem un plantaillo solidari, o sigui, on tots els beneficis del plantaillo se n'aniran també per a l'Associació de Familiars i Malalts d'Alzheimer. No n'hi ha data, no, de la presentació? No la tenim, però no la tenim encara oficial. No? Però serà per estany? No, per estany segur. Tot per estany, eh? Antes de la fira de Tots Sants el tenim segur. Ah, perfecte, o sigui que res, en unes setmanetes ja tindrem ja confirmat la data, ja sí. Ho comunicarem, ja vendreu a la ràdio per a parlar, i estarem en aquesta presentació oficial de Què dinem, que és el llibre. És un llibre temàtic, a més és un llibre que podrà gastar-se en la cuina, no hem volgut fer un llibre molt elegant, diguem, no? Un llibre... La maquetació podeu passar... Pràctic. Pedro, permetis-me que et pregunti, què seran? Receptes de cullera? No, n'hi ha de tot. Està dividit en 3 parts. Això és el que anava a dir ara en este... Estarà dividit en 3 parts. La primera part serà la picaeta o el vermut, que diem on podem trobar... Doncs mira, tinc així l'índex, no? El primer és com es fa un pa rústic,
és mentira, però ja no es fa el pa a casa. O després podem, inclús la dacsa, l'aioli en morter, que ja ningú sap fer-ho. Després sí que tindrem un altre apartat, estarà dividit en tres apartats, que serà el pla de cullera, on podrem trobar des de la olleta fins al bollit, que pareix una tonteria, però ningú l'havia posat mai per escrit com es fa un bollit. I nosaltres donem per suposat que tots saben fer un bollit, però tu segurament li preguntes als nostres joves com es fa un bollit o què porta un bollit i no saben el que porta una pregunta, un bollit. Pere sabria fer un bollit? Sí, home. Però ara... per el llibre, no? No, jo... A veure, jo ja vaig vindre a l'associació gastronòmica grosset, per algo seria, no? És el plat també típic que uno us ha d'ensenyar... Sí, però el bollit... Sí que és veritat que em pareix... Ui, ara estàvem comentant-ho, no? Pareix una tonteria que és fer un bollit, però ningú havia posat per escrit com es feia un bollit. I jo, com historiador, jo sé que les coses després s'olviden. No, n'hi ha receptes que potser els romans donaven per sentats que es feien aixina i ara s'han perdut. Claro. No? I els ingredients d'un bollit, no? Els ingredients d'un bollit. I tenim pues, des d'un bollit, fins com fet una olla, com fet un putxero. El putxero també és la cosa més senzilla del món, però ningú sap fer un putxero. O n'hi ha molta gent que no sap com es fa un putxero. Sí, cada un fa de la seva. Claro, sí, i l'últim apartat és un apartat que ja estaran els postres. Anava a dir, no hi ha dolcets. Sí, ahí trobarem pues, els carquinyols, els cariñitos... les fabioles dels cumpleaños que fem quan les nostres güeles mos fan les fabioles dels cumpleaños, i després tenim per últim un apartat dels nostres licors, com es fa el cafè licor, com es fa l'herbero, com es fa el patxaran, licors que els nostres güeles fan, que nosaltres pues, no per comoditat sinó perquè la nostra societat mos ha dur a viure a presses i pues, preferim anar a comprar que potser parar a fer-se. 140 receptes. 145, per ser exactes. 145 receptes. N'hi ha receptes des de tot, des de les més senzilles, inclús fins a les més complicades, no? Molt bé. Nosaltres volem arribar, pues, inclús des de la gent jove que se'n va a València a estudiar, que pobre xic, que m'ha passat a mi, o sigui, no fa falta que el pobre xic no sap fer res, pues, que pugui agarrar, perquè serà un llibre molt fàcil de tractar. La maqueta la tenim en el nostre stand, podeu passar. Pere era de tàpers, no? No, jo no era de tàpers. Ah, no? No? Jo no, jo... Bueno, al principi era de tàpers, després em vaig ensenyar a fer arròs al forn i... Ah, o sigui, eres cuiner. Jo, nosaltres som quasi tots cuiners. Molt bé, nosaltres som quasi tots cuiners, la veritat. També tinc que dir que este llibre és gràcies a les nostres mares, claro, sí, que vam anar preguntant, inclús tenim un canal de YouTube. Ara hi ha vídeo i tot això, eh? Hi ha un canal de YouTube. Estes receptes les hem fet totes i les hem tastat totes antes. No serà que matem algú. O sigui, estan tastades i inclús tenim un licoré de sàlvia. Tenim un licoré de sàlvia en el nostre stand, un licoré de sàlvia que hem destil·lat nosaltres. Bueno, ha destil·lat un soci de l'associació que podem tastar-lo, és un licoret que es feia durant les dianes de festes. Jo l'he tastat, sí? I la veritat que... Vicent també dona fe, no? Està molt bé, està molt està bé. Molt bo. Té el gustet de la sàlvia... És dir... Està fent uns artistes. Són uns artesans. Sí, senyor. Bueno, pues espere que vaja molt bé esta associació. Compteu en la ràdio per a difundir tot el que feu i en unes setmanes parlem i, bueno, a disfrutar de la gastronomia, clar que sí, que no deixa ser de la nostra cultura. I que la gent de la comarca vinga a Muro este cap de setmana, que tenim de tot també la fira gastronòmica. Sí, hi ha un ambientarro espectacular. I damunt fa calor i tot, eh? Sí, pareix que estigui en agost, eh? És cert. Gràcies, Pere. A vosaltres.